pensar que qualsevol a les franqueses, perquè l'octubre de 1808 les tropes del francès, 4.000 soldats disposats a saquejar i incendiar la nostra vila, eren a prop. En aquella reunió de notables a la Torre de Seda, juntament amb alguns cavallers ociosos i dames de llinatge, corria més la tafia del comte. La incertesa del que passaria flotava l'aire enrarit del saló de masia. Uns músics contractats pel senyor de Seda van afinar els seus clavicordis i violes i es van arrencar amb diverses danses de l'època, que van ser celebrades i ballades per la concurrència. El so de les bouées, paletos i gavotes va anar transcorrent la densa nit. Algunes parelles pujaven discretament a les habitacions. D'altres sentien la fricada de vapor i l'ofegaven entre el cos del pol i boires de tabac. Al clarejar, els primers maleïts francesos anaven passant en formació camí de Granollers. Ens esperaven anys de guerra. Thank you.